Avui us porto el truc que tinc per editar els ulls de les fotos d'animals per tal de donar-los un punt extra d'intensitat. Les fotos d'animals les edito principalment en Photoshop i he agafat una foto de la Maya. Quan edites fotos d'animals, els ulls sempre queden bastant apagats. Llavors el que us explicaré avui és com donar-los aquest puntet més d'intensitat per d'aquesta manera aconseguir ressaltar la mirada de l'animal, que ja siguin persones o animals. Una part molt important de les fotografies és els ulls i la mirada. I començant des de zero, jo el que faig és crear una capa de corbes. Com podeu veure, les corbes estan separades per aquests quadrants, doncs només hem de pujar les corbes perquè a partir de la primera vertical quedi tot al màxim. Després invertim la màscara perquè aquests efectes no s'apliquin en cap part de la imatge i agafant el pinzell blanc amb l'opacitat del 100% anirem aplicant aquesta intensitat extra als punts que ens interessen. Després els passos que segueixo sempre és agafar un pinzell amb la mínima duresa i del tamany de la còrnea i faig un sol clic. Després invertim el pinzell i repassem els exteriors de l'ull per treure els canvis que volem aplicar de zones on no ens interessen. Només ens interessa que agafi la part marró de l'ull. Després, mantenint el pinzell negre i reduint el tamany del pinzell a lo que seria la pupil·la de cada ull, que en aquesta foto no es veu massa bé, però bueno, seria aquest tamany, una mica més. Llavors ara, amb el pinzell negre, farem 2 clics a cada pupil·la per treure-li una mica d'intensitat. 1 i 2. I aquí tornem a comprovar, sí, 1 i 2. El següent pas seria pintar amb el pinzell blanc tots els punts de l'ull on es reflexen parts il·luminades de lo que està veient l'animal. Llavors amb el pinzell blanc amb el tamany molt petit, en aquest cas aquí tenim un camí de terra blanca, per això reflexa tanta llum, i els puntets aquí blancs de dalt ja és la llum del cel que es cola entre els arbres. I aquests són els únics canvis que hem de fer. Ara només queda adaptar l'opacitat d'aquesta capa perquè quedi algo realista. Jo, per exemple, ho he deixat al 53% i ja podeu veure la diferència.